avui tenim una convidada excel·lent. De màgia, màgica. De màgic, supermàgica. Benvinguts i benvingudes a Sopa de Miso, al segon capítol. Som la Mariona Borrull. Hola. I l'Adriana Díaz, servidora. Estem en aquest segon capítol que avui canviem de registre perquè la setmana passada vam parlar de Kimetsu no Yaiba. Sí, de fet, no abandonem el tema de la setmana passada, Kimetsu no Yaiba, perquè recordem, sortejàvem un lot de mangas que, de fet, podreu trobar els guanyadors a la descripció tant de Spotify com de YouTube. Exacte. Per tant, si vau participar en el concurs, aneu a llegir aquí baix. I potser sou la persona guanyadora, mai potser se sap. sou la Si ens persona... esteu veient, estem fent els símbols aquests de mireu la descripció d'aquí sota. Exacte, xop, Adriana. Com que no sabem si ho veieu o ho escolteu. Per favor. Bé, avui canviem de registre. La setmana passada parlàvem de shonens, avui parlem de shoujos. Shoujos, que molt ràpidament us explico que el shoujo és la categoria de manga i anime destinat a noies joves, no? Perquè shoujo, com a tal, en japonès significa literalment noia jove. I dins de shoujo parlarem d'un subgènere que és el subgènere de les Magical Girls. Exacte. Magical Girls van arribar aquí a Catalunya sèries com ara Sakura, és superfamosa, Sailor Moon o La Màgica Doremi. Exacte. La Màgica Doremi és la sèrie de la que parlarem justament el dia d'avui. Exacte. I, de fet, van influir fortament a la nostra generació. Sí, home, jo recordo, de molt petita de veure Sakura i Sailor Moon i dir, jo no sé aquestes nenes per què tenen la meva edat i surten al carrer i jo no, perquè tenien 12 anys, tio. I tu no sorties al carrer? Home, jo sortia al carrer, però de la mà de la mama, amb 12 anys. No anava jo per allà matant monstres a les 10 de la nit, m'entens? I no portaves uniforme de marinareta. Exacte. I després jo recordo que la Doremi sempre deia soc l'Arena Maca més desgraciada del món. I jo pensava, soc jo! Així s'ha quedat tal qual un quadro, literalment. Una pallassa amb potes. Meravellós. De què va la Màgica Doremi? De què va? Doncs mira, la Màgica Doremi és una cosa molt simple. La història es centra en un grup de nenes que van a l'escola, perquè és escola primària, realment. Les nenes van a l'escola són nenes de... Sí. I bàsicament són unes nenes que són aprenents de bruixa. I llavors aquestes nenes el que fan són, doncs, elles fan exàmens perquè el que volen arribar és a ser bruixes. Llavors tenen una amistat molt maca i molt tal, i elles van fent exàmens per arribar a ser bruixes de debò. Recordem que estem parlant de la Màgica Doremi no per res, sinó perquè ahir es va estrenar als cinemes... No, demà. Avui és dijous, dia 13. Ah, sí. I demà s'estrena als cinemes. En català. La pel·lícula de la Màgica Doremi, buscant la Màgica Doremi. Exacte. La busquen perquè la Màgica Doremi apareix potser una mica sui generis a la pel·lícula. Sui generis, meravellós. De què va? Explica. És que la Mariona té molta gràcia per aquestes coses. Li vaig dir la sinopsis de la pel·li. Una cosa... Explicaràs tu. Mira, cada vegada que algú diu que això té molta gràcia és que no té gràcia. No. Jo us explico. La Maria, clar, nosaltres per poder fer això hem tingut la sort de veure la pel·lícula ja. Però clar, la Mariona la va veure un dia abans que jo. I em va enviar un àudio explicant-me en plan, Adriana, no he entès absolutament res d'aquesta pel·lícula. I jo en plan, per què? I em comença a explicar la sinopsi d'una manera que jo pensant, no pot ser real aquesta nota de veu. Llavors, sisplau, explica a la gent que ens està escoltant i veient de què va buscar la Màgica Doremi. A veure, a grans trets és una història sobre 3 noies que no són les Màgiques Doremi, són persones en el món real. Bé, són dibuixos animats, però són persones en el món real. Una és jo, una sóc jo. Una és ella. Sóc jo 100%. No, a veure, tenim la Sora, per exemple, que està estudiant magisteri, és una noia d'uns 20... No, 22 anys. I ella és profe i vol ser profe, està profe de pràctiques. Exacte. I ella és una noia que és timidota, que mai ha destacat amb res, que sempre ha basat com la seva força i el seu esforç en la carrera i que ella creu que esforçant-se molt aconseguirà el que vol. Excepte que es troba amb un cas que no requereix d'esforç i no depèn del seu esforç que surti bé, i és un nen que ella té tutoritzat, que té neurodiversitat justament i que la rebutja completament. Llavors, per primera vegada a la vida es troba en què no connecta amb algú que hauria de connectar. Exacte. I això l'assumeix en un trauma i en un drama realment força fosc. Després tenim, per exemple, la Reika. La Reika és una noia que té una feina que no l'entusiasma, treballa en una tenda d'okonomiyaki, a Onomichi, i a més d'aquesta feina que no l'entusiasma, no la omple, té un nòvio que és abusiu, és tòxic, la maltracta, li roba... No ens agrada gens aquest nòvio. No ens agrada, de tot menys guapo, així de clar. No. I mira que diuen, és molt guapo. Doncs mira, jo, perdona, però una persona tòxica...
No, carinyos. Automàticament és com ja no ets atractiu. Per res. I aquesta noia, a més, té problemes amb el seu pare, que la va abandonar quan era petita. Dadixos. I totes les parelles que té s'assemblen al seu pare, vull dir, o sigui... No, és tremendo. Aquesta pel·li és meravellosa. No, és fantàstica. I després tenim la Mire, que és l'Adriana. Soc jo. Adriana. És que a més tenim la mateixa edat. La mateixa edat. Les dues estem treballant. Que és la més gran de les tres. Una en té 22, l'altra en té 19. De fet, a la pel·li surten bromes de que una no pot veure perquè a Japó només pots veure a partir dels 20 anys. Això és important. I la Mire, que és la més gran, que en té 27, ella treballa en una empresa com a salary woman, d'alguna forma. Sí. Però és una dona... s'està empoderant. S'està empoderant. És una dona que s'està empoderant. Per què s'està empoderant? Perquè ha anat a viure fora. Ha anat a viure als Estats Units i ha tornat amb una visió de Japó que és diferent a la resta, diguem, de plantilla de la seva empresa. Exacte. I a la plantilla de la seva empresa li fan un mobbing increïble. O sigui, la maltracten, li fan un bullying d'aquests que dius uau, o sigui, de manual, així de clar. De forma que ella comença a deprimir-se profundament i què fa? Comença a beure, de forma que té problemes evidents amb l'alcoholisme. Exacte. Es passa tota la pel·li gairebé borratxa. És que és una pel·li molt, molt estranya. És una pel·li molt fosca, aquesta. Per ser de la Doremi. Exacte. És una pel·li no per nens, us diria que és una pel·li pels nens que érem, que hem anat creixent amb la Doremi. Exacte. És un homenatge, de fet, als nens que érem, realment. I justament jo crec que la pel·li, el seu màxim potencial és que parla sobre com la ficció i la Doremi d'alguna forma ens ha ajudat a connectar entre nosaltres, no? I a generar vincles afectius que són realment valuosos d'alguna forma i que fan que no ens tirem a la via del tren cada dia, vull dir, així de clar. És així. És que, de fet... Jo, de debò, és que l'estava veient i pensava, és que la Mire té uns arrebatos que sóc jo. De la manera que té de parlar i de tal, i pensant, Déu meu senyor, no m'he sentit jo tan identificada mai amb un personatge. Exacte. Per tant, d'alguna forma, per parlar d'aquesta pel·lícula, ens ha semblat bé també convidar al programa una persona que connecta el que era la màgica Doremi d'abans amb el que és ara la màgica Doremi, no? Exacte. Dins del nostre imaginari. Per tant, ara fem un cat-cat. Sí. Avui tenim una convidada excel·lent. De màgia. Màgica. De màgic. Supermàgica. Avui està amb nosaltres l'Eva Lluch. Eva, com estàs? Hola, molt bé, moltes gràcies per convidar-me. Nosaltres encantada que estiguis amb nosaltres. Us la presento per la gent que estigueu veient-nos o escoltant-nos. L'Eva Lluch és actriu de doblatge des de fa gairebé 30 anys. Si m'equivoco en alguna cosa, em corregeixes, però en principi ella és actriu de doblatge des del 93. Que es diu aviat. Abans fins i tot. Abans fins i tot, Uau. O sigui, ja farà els 30 anys, Déu-n'hi-do. I tot i que ha treballat en ràdio i publicitat, la seva activitat professional principal ha sigut el doblatge, i reconeixereu la seva veu per personatges com la Videl de Bola de Draxeta, la Midori de Shin-Chan, la Nefertari de One Piece, la meva estimada Sonoko Suzuki del detectiu Conan, que aquí la gent que vegi una mica el meu recorregut sap que sóc molt friki del Conan, o el motiu pel que està avui amb nosaltres, que és que ella era la veu de la Doremi Harukaze de la màgica Doremi, o sigui que benvinguda, gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres, em fa molta il·lusió retrobar-me tant amb l'Adriana com amb la Mariona, que hem coincidit en un altre àmbit, Efectivament. de la professió, però em fa molta il·lusió i a més em fa molta il·lusió estar en aquest programa concretament. Gràcies. Que guai, Que bé. Quina il·lusió. Eva, per posar-nos una miqueta a to, hem preparat unes preguntes molt ràpides, d'aquestes de respondre sense pensar gairebé. Per riure una mica, que és el que ens agrada. També una miqueta. Mira, va, Eva, quin és el teu personatge d'anime preferit que hagis doblat? En català. En català. La Doremi. Sí? La Doremi? Ah, mira. Vinga. Està bé. Si no haguessis estat actriu de doblatge, si no t'haguessis dedicat a això, què haguessis fet? L'altra cosa que era locutora de ràdio, periodista i locutora de ràdio. Que guai, és bona feina aquesta. És Molt maca, és molt maca sí. la ràdio. És molt maca. Rapidíssimament, completa'm aquestes dues frases. Number one, el que més m'agrada de la meva feina és... La interpretació. La interpretació. Clar, és que recordem que són actors i actrius, que la gent s'oblida de que són actors i actrius i que de debò posen l'ànima en aquests personatges. O sigui que sí. Literalment. Totalment. Un bon doblatge aconsegueix que... Que aquell producte sigui creïble. Que I t'ho que aquell creguis. personatge parli amb aquella veu. I jo n'afegiria una molt ràpida, que és a la Doremi, a la sèrie, les protagonistes el que volien era arribar a fer el seu somni realitat sense utilitzar la màgia. Tu has arribat a aconseguir el teu somni de veritat? Sí, jo em sento molt afortunada.
I sempre dic que encara no he arribat a la fita, Vull dir, encara hi ha molt camí per recórrer, malgrat que porto molts anys, però sempre queda alguna cosa per fer i jo m'hi posaré i intentaré fer-ho tot allò que pugui, perquè a més cada dia és un aprenentatge diferent i en aquesta feina, com que evoluciones com a actriu a la part que com a persona, doncs encara tens molt recorregut per endavant. Clar. Però em sento molt afortunada, la veritat. Bueno, està molt bé que sempre hi hagi, en plan, per molt gran que ens fem, no? Que sempre tinguem ganes de seguir fent-nos més grans i avançar més. A mi, bueno, jo crec que tampoc perdré això mai, perquè si no... Home, seguir lluitant. Seguir lluitant, no? Perquè ens agrada. També ho veiem a la pel·li, de Clar, fet. sí, de fet sí. Sí, bueno, entrem una mica en matèria. Començo jo, si no et sap greu. Ha sigut la veu de personatges que estan en l'imaginari col·lectiu de tota la nostra generació, no? De la generació de l'edat que tenim doncs, la Mariona i jo, no? Dels nens dels 90. Jo crec que m'atreviria a dir que tots poden reconèixer la teva veu en algun lloc. I segur que molts t'han escoltat com de Do Re Mi o de Sonoko, del que sigui. Tu ets conscient de que tu formes part d'aquest col·lectiu dels nens dels 90 que reconeixen la teva veu si la senten? Jo sóc poc conscient, o ho era, fins al dia que vaig anar al Saló del Manga a fer les firmes precisament de la presentació de la pel·lícula de Selecta de Buscant la màgica Do Re Mi, i allà vaig donar-me amb la realitat, no? Una realitat que jo coneixia poc, perquè nosaltres vivim molt a l'ombra i si no hi entres una mica en aquest món i com esteu vosaltres, no? I hi ha moltíssima gent, doncs quedes una mica com amagada dins d'una sala de doblatge, i la veritat és que per mi va ser impressionant, o sigui, realment aquell dia amb una cua de gent que venia perquè jo firmés, no? un cartell de la pel·lícula, i tothom em deia el mateix, és que formes part del meu imaginari infantil, no? Esclar. Com ha estat tornar a interpretar la Do Re Mi, encara que fos breument, després de tants anys? Brutal. És que ens passa una cosa a les actrius, especialment a les actrius, que és que, no sé, jo vaig començar a fer la Do Re Mi fa 20 anys, pràcticament, no? Clar. I ara perquè encara estic convalescent del Covid i tinc la veu una mica presa, no? Però la veu d'una dona adulta va evolucionant, però evidentment quan tens 20 anys o quan tens 40, doncs la veu no ha canviat tant realment, no? Ja de més grans ja la cosa evoluciona diferent, no? Però tenim aquesta capacitat de poder fer un personatge que has fet quan tenies 20 i pico d'anys i fer-lo als 50, no? Per exemple. I passa una cosa que és molt curiosa. Quan la gent ens sap que som actors o actrius de doblatge, la típica pregunta és i a quin personatge has doblat, no? I després el que ve després sempre és fes la veu de tal personatge. I això és una cosa que ens costa moltíssim, perquè nosaltres per fer la veu de tal personatge necessitem la referència del personatge. Nosaltres sí que és veritat que en un moment donat pots, jo què sé, improvisar alguna cosa, però sense el ninot que nosaltres li diem és molt difícil. Clar. Aleshores, és qüestió de segons que quan veus el personatge, malgrat hagin passat molts anys, hi ha alguna cosa instal·lada en el teu propi cervell que és com que et salta, o sigui, és memòria muscular, no sé què és exactament, però et surt la veu i l'entonació d'aquell personatge. I això és una cosa brutal que no sé, em va fer molta gràcia redescobrir-ho. M'havia passat amb el Conan també, que també vam fer capítols. T'anava a dir, clar, amb el Conan va haver-hi un peron i després tu vas tornar, perquè clar, tu ets la Sonoko, però és que per mi, abans de la Do Re Mi, l'Eva era la Sonoko, vull dir, clar, o sigui, per mi les meves veus de tota la vida són les del Conan, o sigui, jo puc reconèixer les veus dels actors de doblatge del Conan allà on vagin, o sigui, llavors clar, jo crec que quan veu tornar també et devia passar una mica això també, no? Perquè al final són personatges que has fet molts anys. Sí, el que passa és que, clar, quan fa tants anys que no els fas, jo amb aquesta pel·lícula patia, perquè realment feia, no sé, és que, doncs això, 15 anys que no ho feia, no? I clar, jo ja vaig mirar alguns capítols, no?, per refrescar una mica això, però és molt curiós que passa això, o sigui, et ve la veu, et ve la interpretació i entres de cop i volta una altra vegada. He de dir que a la pel·lícula les bruixetes originals surten poquet, però són importants en l'argument de la pel·lícula. I aleshores, doncs, calia fer-ho bé, no? Clar. A veure. Bueno, ara entrant, diguem, en què aquesta pel·lícula s'estrena en català demà, de fet, 14 de gener.
clar, l'any passat, si no recordo malament i ho he buscat bé, només van arribar 3 pel·lícules en català d'anime que van ser precisament la del Conan, perquè clar, hem fet molt de soroll perquè arribin en català. El cas 0. I de fet, gairebé tota la recaudació de tot el país és en català a Catalunya, o sigui que, Déu-n'hi-do, la de Kimetsu no Yaiba, que va ser el primer programa que vam fer de Sopa de Miso, i la de José i els Tigres, que juraria que també va passar pels cinemes ni que sigui una setmana en català. Clar, jo no sé com... no sé què podem fer ja més per cridar una mica més d'atenció i que segueixin arribant, no? Perquè que una pel·lícula d'una sèrie de fa tants anys torni als cinemes en català, no sé com et sents tu sabent que la pel·lícula de la Doremi, almenys una setmana segur que la podran veure en català, la gent que vulgui veure-la. Home, per mi és molt important i jo penso que és fonamental. La majoria de la gent que ha vist la sèrie aquí a Catalunya, i a d'altres llocs, no només a Catalunya, l'ha vist en català. Per tant, si aquesta pel·lícula vol ser un homenatge a la sèrie de fa 20 anys i aquí la sèrie la vèiem en català, el més normal és que es pugui sentir en català i amb les mateixes veus, no? Clar, clar. Per mi hauria de ser normal, és que el problema és aquest, no? Hauria de ser normal. És excepcional i és una gran alegria que sigui així, hauria de ser normal, però també he de dir que gràcies a tot el soroll que feu vosaltres i gent com vosaltres, això sembla que s'estan posant una miqueta les piles amb tot el tema, per exemple, del 3XL, no? Que també s'està intentant incidir molt en que hi ha una necessitat, perquè hi ha una necessitat i existeix, i la vull reivindicar, de que el català torni a tenir presència en els productes audiovisuals, especialment per als nens i nenes i pels adolescents i els joves. Totalment. Sí, perquè ara hi ha un buit aquí, no?, de contingut, jo crec, per la gent que tenia la nostra edat quan veiem tot això. Per mi ara hi ha un buit aquí que no hi ha manera, i la gent ho està suplint amb japonès subtitulat, no? Però clar, és que a mi m'agrada molt escoltar, jo no sóc incapaç d'escoltar l'anime en un altre idioma que no sigui en català, a part del japonès. Hi ha com un cert analfabetisme, gairebé et diria, no? Sí, bueno, és que jo aprenia català amb l'anime, és veritat, perquè es parlava molt bé i es cuidava molt el llenguatge, no? Sí, llavors, sí. Jo crec que és una pena que s'hagi perdut realment. Eva, t'hem d'acomiadar ja perquè anem pim-pam aquí. Sí, se'ns acaba el temps. Se'ns acaba el temps, però jo estaria hores escoltant-te. De fet, ho farem anant al cinema. Sí. Aneu al cinema. Però i tant, ens veiem ben aviat o ens sentim ben aviat, almenys? Ens sentim ben aviat. I tant. I jo vull destacar també la interpretació que en aquest doblatge, si em deixeu, que vaig tenir l'oportunitat de dirigir jo, que és una cosa que no feia, evidentment, quan això no ho sabíem. No ho sabíem. Quan vam fer la sèrie, evidentment, la dirigia l'Enriqueta Linares, aleshores, però quan va venir la pel·lícula em van oferir la possibilitat de dirigir-la i ho vaig poder fer. I he treballat amb tota la gent que ja havia sortit a la sèrie, però amb els personatges nous doncs hem hagut de buscar noves veus, i hi ha la Irene Miràs, la Nerea Alfonso i la Clara Esbarzi, que són les 3 protagonistes de la pel·lícula, i a banda de tota la resta han fet una feina, jo crec que van fer una feina meravellosa, tinc moltes ganes d'escoltar-la, així que ens sentim als cines. I tant. Un petonàs aquí per tothom, a la Clara, que li tinc molt de carinyo també. A mi em va xivar que a veure una de les veus i en plan, quina il·lusió, per favor, escoltar-te com a una pel·li de la Doremi, i en plan, que guai. I que és molt maco, és una cosa molt bonica de fer i d'escoltar. Doncs res, moltes gràcies. Acabem de tancar el programa i ens sentim per aquí. Gràcies per estar amb nosaltres, Eva. Gràcies, moltes gràcies. Adéu. Bueno, ara que ja ens hem acomiadat de l'Eva, que ha sigut meravellós escoltar-la i tenir-la aquí a Sopa de Miso, la Mariona m'està entregant el seu ordinador, per la gent que no ens està veient i només ens està escoltant, per fer això que vam fer l'altra vegada amb Kimetsu, que és el del Tire Maker. Què passa? Que com us vam explicar en el primer capítol, avui me l'ha preparat la Mariona i em toca fer-lo a mi. Llavors, m'has posat a les nenes. Amb molt bona intenció. Tenim 2 Tire Makers, seran molt ràpids. Complicant-me la vida, com sempre. A més, el títol porta pista. El primer es diu "Rere cada bruixeta hi ha una tieta". I és que classificarem les màgiques Dorremis, d'acord? Vale. Les nenes protagonistes, segons quin tipus de tieta seran en un futur. Vale. Tenim el primer tipus, que és "Bon dia, Catalunya", 3 exclamacions i un U accidentalment premut al mòbil, d'acord? Que és la tieta que t'envia les imatges de bon dia. I de bona nit, clar. Efectivament. Espero que tinguis un dia meravellós, aquestes coses. Tot molt cutre. M'encanta. Després tenim la tieta guai que no té fills, té gats, d'acord? Vale. Després tenim es queda dormida veient Mujeres y Hombres i viceversa.
D'acord? Vale. Després tenim busca l'amor a sèries turques i a webs de cites. Oh, uau, sí? vale. Ok? I després genera tensions i li encanta. Vale, la aquesta tieta tinc que te la clara. lia a Nadal. Mira, jo la de genera tensions i li encanta tinc claríssim que és la Aiko. Aiko es deia? Sí, no? Sí, Aiko, efectivament. Jo crec que és l'Aiko, perquè era la que tenia més caràcter. No? Llavors era com que tenia molt de caràcter ella i jo crec que és la que tal. Molt bé. Què més? A veure, la que t'envia... Mira, la de Bon Dia Catalunya, que t'envia... La Ompu? Jo crec que és la Ompu. La Ompu. Perquè era la típica cookie, en plan, que sempre tenia com un somriure... Que aquesta ha de ser la que t'envia les roses i et diu bon dia, que tinguis un dia molt feliç i somis després amb els angelets. Jo he de dir, i jo crec que és la Ompu. Això ho parlarem fora de micro, però no estic d'acord amb això. No? Segueix. La tieta guai... Ai, no me'n recordo com es deia aquesta, la petita. La Popu. La Popu. No, la Popu busca l'amor a sèries turques i webs de cites. Està claríssim. La Popu és així, sí. Va, Popu. Jo crec que era aquesta. La tieta guai que no té fills però té gats... Sí? Sí. Sí? Sí. Sincerament. Sí, no? Com es deia? Ara m'estic quedant en blanc amb aquests... M'està passant com amb tu amb la Chihiro. La pèl-roja de Doremi. La pèl-roja de Doremi. Ella. Aquesta. La gent que ho està veient en vídeo sap el nom. Perdoneu-me, Catalunya. Estic tenint un lapsus. Podem buscar-ho, Google, això fem un cat-cat. No passa res. Hem vingut aquí a celebrar. La Doremi. Què fem amb la Doremi? Jo crec que la Doremi pot ser un personatge problemàtic, Jo et diria mujeres i hombres i viceversa. Jo crec que la Doremi es queda... Sí? Jo crec que sí. Jo crec que estic d'acord amb tu que la Doremi es queda dormida. També diria jo, la podria classificar a Bon Dia Catalunya, vull dir, perquè és molt liberatge i exacte, molt... Exacte, però em fa com la cosa de que té aquesta xispa per comentar mujeres i hombres. Té xispeta. Clar, té la xispeta aquesta. I la Hannah què? I la Hannah... Mira quina cara té, vull dir, quina cara té. La Hannah... No han arribat als torrons i ja està discutint. Jo t'anava a dir, jo crec que la Hannah és una mica com l'Aiko i que també genera tensions i que li encanta. Jo l'Aiko l'hagués posat a tieta guai, però bueno, passem. No, sí, és una tieta guai, però pot ser que es passi en algun moment. No? Jo crec. Tenim la segona, la segona llista, que és havien de ser cookies, però, d'acord? I són totes les mascotes que apareixen a la sèrie, d'acord? Classificades segons adopció instantània, te l'emportes a casa. Vale. Cookie però cansa, és a dir, cookie durant un rato, allò per una estoneta. Cookie amb dubtes, d'acord? És com cookie sí, però la intenció és el que compta. Lleugera inquietud. Vale. I finalment, jaja, socors. Vale. D'acord? Jaja, socors el tinc molt clar, que és... No me'n recordo els noms d'aquests personatges, La majoria surten un capítol i després s'obliden. Tenim aquí, quin animal és això? No sé, això és com una espècie de gat horrorós marró, que deu ser el familiar d'alguna d'elles, però no sé quin. És el gat del veí. Ah, és el gat del veí. És el gat del veí. Aquest és jaja socors. 100%. Pobret. 100%. I el pop que hi ha al costat, per mi, és jaja socors, perquè els tentacles dels pops em fan molta angúnia. Jo quan menjo pop mai menjo els tentacles perquè em fan molta angúnia. Tu sí? Bueno, jo no. Jo soc jaja socors, no. Estic tenint una lesbian alert. Deixem-ho estar. Elisa i Marcela calling. Oh my God. Bueno, llavors, la fada... La Dodo. La Dodo, jo crec que seria cookie, però cansa, perquè eren una mica pesadetes. No, en plan, són mones, però eren una mica pesadetes. Sí? La Granota, lleugera inquietud. O sigui, és una granota deforme que parla. Com? No crec que calgui explicar-ho. Ja no crec que no cal més explicar-ho. Així de clar, molt bé. Tenim explicació. El conill aquest és l'animal que li regalen després de que atropellin el gos. Vull dir, recordo que era la Hannah, crec que era, que li atropellaven el gos, llavors li regalaven un conill que era exactament igual versió conill. Mira-li els ulls. Jo crec que tant el conill com el d'això de la Hannah són adopció instantània, perquè són mascotes. Ah, vale. En plan, per mi són mascotes cookies, no? Això és una miqueta racista d'animals. A veure, però jo no tindré... Però és que un pop... Vull dir, mira, t'estic posant un gos, però és que jo soc molt de gossos, però és que el gat, el primer que hem fet és horrorós, aquest gat. Em fa molta por. Que trist, Adriana. Bueno, xop, va. És com aquest, mira, el púdel aquest, o com se... És un púdel, exacte. El púdel, bueno, això que és un púdel amb els ulls negres infinits. És el típic gos que ha passat per una perruqueria canina i no li han fet un favor. Per tant, per mi és cookie, però amb dubtes. Cookie amb dubtes. Perquè jo crec que si tingués tot el cabell seria adopció instantània, però amb aquest tall de cabell...
No m'agrada gens. No afavoreix. Vale, tenim un hàmster deprimit. Oh, i el hàmster deprimit ha de ser cookie amb dubtes, jo també, perquè sí? és que aguantar un hàmster deprimit, tio... Mira, aquest es diu Pal. Després tenim aquest que es diu Pao, que és un elefant... Això és un elefant molt cookie, això és adopció... No, això és adopció instantània per mi. Això és boníssim. No penso discutir-ho. Però mira-li els ulls, és superbono. No val la pena. Vull dir, el país va com va per gent com tu. És boníssim. I finalment, aquest gos amb els ulls absolutament desescalats. És que jo no sé, ho sento, però és que jo els gossos, si tenen un bon tall de cabell, són adopció instantània. Ja sabeu què heu de fer. Si voleu lligar amb l'Adriana, porteu-li un gos, regaleu-li un gos, el que sigui. Un gos cookie. Però si tu has anat amb mi pel carrer i se me'n van els ulls als gossos. Sí, passa. És una realitat, això. Passa. Jo vaig pel carrer i vaig fent, oh, que mono. Bé, Adriana, sigui com sigui. Escolta, Déu-n'hi-do. Ens han quedat 2 tallers, jo crec que força molt simpàtics. Molt simpaticots. Simpàtics, inexplicables en la seva majoria, però força simpàtics. Escolta, jo crec que està molt bé i que podem donar per finalitzat aquest segon capítol de Sopa de Miso. Jo us animaria molt fort a que aneu a veure la pel·lícula de Buscant la màgica del Remy, en català, sobretot. Aneu a veure en l'idioma en què vulgueu, però jo us la recomanaria en català perquè tenim les veus de l'Eva, de la Nerea, de la Clara, en fi... Dirigides per l'Eva. Dirigides per l'Eva Lluc, que són totes persones meravelloses, que amb unes veus fantàstiques. Llavors jo crec que ja està. Toca anar. Demà mateix ja podeu anar. Vull dir, res més per avui. Adriana... Ens veiem la setmana vinent. Mira molt d'anime. Crec que toca atacar els titans, oi? Doncs ja està. Mira, jo ja m'he posat nerviosa i encara no és la setmana vinent. Estàs guant! Bé, escolteu, aneu a veure La màgica d'Orremi als cinemes. Nosaltres seguirem aquí, ens podeu escoltar sempre que vulgueu a Spotify i a YouTube. Ens podeu seguir a les xarxes socials de Serializados i al TikTok, que d'aquí a poc ja començarem la Mariona i jo a penjar-vos TikToks fent el tonto, que és l'únic que sabem fer en aquesta vida. I jo crec que us podeu riure. A veure si podem penjar algun ja perquè la gent ens vegi fer el tonto, Estem sobrequalificades per fer el tonto. Jo crec que sí. O sigui que si us sembla bé, doncs ens veiem i ens escoltem la setmana vinent. Seguiu-nos i que passeu molt bona setmana. Exacte. Adéu. Passeu. Tenia males noves, però somriure que tinc el món. Aquesta emoció no pot descansar.